Això és un espectacle únic, eh? Això és una bogeria. És al·lucinant. Espero no caure'm aquí a l'aigua. Oh! Estem bullint, eh? Jo crec que hauríem de marxar. Que horror. Yeah, we have red lava doing over here. Lava over here. La lava vermella, aquella, la lava. We have red lava in Red lava in front. Yeah, I've See, aquí davant. Kilauea has been erupting since 1983. Has been erupting almost since 1983. The longest recorded, it's the longest continuous eruption in recorded history. Aquest volcà està pràcticament amb erupció continuada des de l'any 1983. Sí. Erupció més llarga de la que es té registre de la història. However, the tuvo vent, the lava lake in tuvo drained, and lava drained at the summit crater, and then erupted in a series of 25 fissures in the last month down here in Lower Puna. L'erupció actual és el resultat de l'obertura de 25 fissures diferents.